Els kenians Julius Chepkwony amb 2 hores 11 minuts i 14 segons i Emily Chepkomi amb 2 hores 26 minuts i 53 segons han estat els guanyadors en les categories masculina i femenina de la 34a edició de la Marató de Barcelona, que enguany ha batut rècord de participants amb prop de 20.000 corredors, gairebé 9.000 dels quals eren estrangers. Quasi 20.000 participants, és una barbaritat. En uns moments com aquests hi ha el 50% gent que ve de fora. Per tant, això s'ha convertit en una prova estimada per la ciutat, però atractiva pel món. El primer català en creuar la línia d'arribada ha estat Jaume Leiva, una mica més de 7 minuts després que arribés el primer espanyol, el canari José Carlos Hernández, que ha destacat el recolzament rebut per part del públic barceloní. Una cantidad de público espectacular, animando, gritando. Te digo, es que ha sido fantástico. Es decir, cuando una persona se marca es porque todo sale bien, ¿no? Y para que todo salga bien, en una maratón tiene que haber de todo. Tiene que haber gente para correr, tiene que haber ritmo, tiene que haber liebre. El organizador iba en la bici con nosotros, ¿sabes? Que te llevan en volanda. La verdad que encantado. Hem vingut a animar als corredors. Les nostres famílies, els nostres pares. Amics, sí, companys. Coneguts del barri. Fan per afició. Aficionats. Sí. Ja han fet unes quantes i li agrada córrer. La clàssica prova de 42 quilòmetres i escaig ha transcorregut un any més per punts emblemàtics de la ciutat de Barcelona.